El passat dissabte 28 de març va tenir lloc la quarta edició de la plantada popular organitzada per l'Associació Aurora i la Fundació Repsol, amb el suport de l'Ajuntament de Tarragona. Prop de 700 persones han donat resposta a aquesta iniciativa, que s'ha celebrat molt a prop del Parc del Francolí, concretament en un tram de més de 400 metres entre el pont de Santa Tecla i el pont de l'autovia A7. Un total de 1.000 arbres i arbustos d'espècies autòctones han estat distribuïts pels centenars de participants en una superfície de 2,4 hectàrees, les quals formen part d'un espai en el que molts habitants de la ciutat de Tarragona gaudeixen de diferents tipus d'activitats, com passejar, fer esport o desconnectar de la rutina. L'alcalde Josep Félix Ballesteros va destacar la feina de tots els col·laboradors i l'entrega del diploma al mèrit cívic a l'Associació Aurora, juntament amb el compromís de que tothom ajudi a mantenir els arbres que va plantar. Heu d'assolir un compromís aquí davant de tots, com ha dit el senyor director de Repsol. No n'hi ha prou en venir avui a fer la plantada, que la farem, jo també, evidentment. Heu de venir cada 15 dies, cada mes, a veure com està el vostre arbre, la vostra planta, el que hagueu plantat, i cuidar-ho, i cuidar-ho molt. L'Associació Aurora, mitjançant els seus projectes de recuperació d'espais fluvials, ajuden a la integració social i laboral de persones afectades de malaltia mental. Busquem que es visualitzi la feina que estem fent amb Fundació Repsol i l'Associació Aurora amb la col·laboració de l'Ajuntament. Portem diversos anys recuperant diferents trams del riu, recuperant el bosc de ribera, i la jornada d'avui una mica vol mostrar aquesta feina que estem fent, fer-la pública i donar la possibilitat a la ciutadania que també hi participi. I llavors, avui, amb aquest esplèndid dia que tenim, ha vingut moltíssima gent i és un bon dia per ensenyar el que fem i perquè la gent hi pugui participar. D'altra banda, la Fundació Repsol actua de manera integral en les àrees en les que, tant pel seu coneixement, capacitats i experiència, pot realitzar una major aportació, amb l'objectiu de contribuir al benestar de la societat, millorar la qualitat de vida de les persones i assolir un major desenvolupament social, educatiu, ambiental y cultural. El involucrar a la sociedad para afrontar retos de la sociedad es lo más lógico. Entonces, para nosotros es muy importante y nos encanta. Además, me ha encantado ver todos estos niños que están siendo educados en el sentido de colaborar en grupo, colaborar del sentido de voluntariado para afrontar esas necesidades de la sociedad. Bé, la veritat és que aquest és el quart any que estem fent la plantada aquí al riu Francolí. Per nosaltres és un goig i és realment una alegria el poder col·laborar amb la Fundació Aurora, que és una entitat sense ànim de lucre que treballa per la reinserció social i laboral de persones amb malalties mentals, i ens és un plaer poder col·laborar amb ells en reforestar i en definitiva arranjar aquesta zona del riu Francolí. Per tant, els principals objectius d'aquesta iniciativa són integrar tant socialment com laboralment a col·lectius de persones en risc d'exclusió social, millorar l'estat ecològic d'un tram del riu Francolí al seu pas pel municipi de Tarragona i fomentar el voluntariat ambiental entre la ciutadania, sobretot a les futures generacions.